Al desembre de 2018 vam apadrinar l'Espai La Baronda. Arrel del projecte Apadrinem el nostre patrimoni. Per tal de començar a treballar amb el nostre projecte, una de les primeres coses que vam fer va ser trucar a l'Arxiu Municipal d'Esplugues de Llobregat, la MEL, i ens vam posar en contacte amb la Marta de Planell. Allà ella ens va concertar la primera visita, vam anar-hi i quan vam arribar vam trobar que damunt de la taula hi havia tot un seguit d'expedients d'obres, de sol·licituds d'expedients, amb els planells originals, i la veritat és que eren d'una gran qualitat i d'un gran valor documental. A partir d'aquí els vam anar classificant, vam veure que n'hi havia des de l'any 46 fins a anys successius, anys 60, etc. I que a partir d'aquests documents podríem començar a treballar amb el nostre alumnat. Els arxius, doncs, per nosaltres, crec que el que hem après és que no només contenen documents, sinó que també contenen històries vives, la font oral, que és una cosa que creiem que és molt important que l'alumnat continuï treballant. La relació amb l'Arxiu Municipal jo la definiria com a molt positiva. Espero que el curs vinent continuem seguint treballant plegats, perquè volem seguir amb el projecte i a més estem preparant el crèdit de síntesi per l'alumnat de primer d'ESO, que estarà vinculat al patrimoni i a la ciutat d'Esplugues. Abans d'anar a l'arxiu vam elaborar unes fitxes per poder classificar tots els documents que anessin trobant els alumnes i la veritat és que vam gaudir molt veient testimonis gràfics tan antics que normalment no podríem manipular ni observar tan de prop. Bé, el meu nom és Amanda, soc professora d'Educació Visual i Plàstica a l'Institut Joan Martorell d'Esplugues i a quart de l'ESO estàvem treballant el disseny modular i l'estàvem treballant a partir de l'estudi de la rajola modernista. Llavors, el fet d'anar a l'arxiu va ser molt motivador per l'alumnat perquè vam poder veure en primera persona els documents de l'època, les plantilles autèntiques amb les que es feia l'estarcit de les rajoles, els catàlegs amb els dissenys modernistes i la veritat és que va ser super engrescador per ells, vam sortir d'allà molt motivats i va ser una experiència molt maca. Jo vaig gaudir de les dues visites que vaig fer a l'Arxiu Municipal d'Esplugues de Llobregat. Vaig tenir l'oportunitat de veure diversos plànols antics de la construcció de l'antiga fàbrica de ceràmica de la Baronda i de rajoles de ceràmica modernistes, cartells antics, fotos molt antigues d'Esplugues de Llobregat i fins i tot antics aparells fotogràfics. A més, dos documents que vaig trobar a l'arxiu van ser el punt de partida de la meva investigació econòmica a la Baronda i van servir per preparar les activitats dels meus alumnes de tercer i de quart d'ESO.